Aquí comença l'episodi número 12 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Aquesta vegada et parlarem una mica de la nostra història. Bé, per ser més exactes hauria de dir de la història de l'edifici que ens acull. Avui, doncs, parlem de l'arxiu històric de l'antic hospital, l'Hospital de la Santa Creu. Un podcast que farem amb l'ajuda d'una persona que coneix molt bé aquest tema. És la Reis Fontanals, doctora en Història Medieval i arxivera durant molts anys de la Biblioteca de Catalunya. Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. L'Hospital de la Santa Creu va ser, durant molt de temps, l'Hospital General de Barcelona, el més important de la ciutat. Es va construir als afores, més enllà de les muralles que en aquell moment encerclaven Barcelona, i es va inaugurar l'any 1401. Durant molts segles, l'Hospital de la Santa Creu va ser una referència molt important des del punt de vista mèdic i ciutadà. Però va arribar un punt en què es va fer necessari un trasllat. Les instal·lacions havien quedat obsoletes i no cobrien les necessitats d'aquell moment, les primeres dècades del segle XX. Va ser, doncs, així com es va construir un nou edifici en un espai molt més ampli i obert, el que acabaria sent l'Hospital de Sant Pau, al barri del Guinardó de Barcelona. El trasllat es va fer entre els anys 1911 i 1929. La Biblioteca de Catalunya conserva diversos arxius històrics. Un dels més importants és, sens dubte, l'arxiu històric de l'antic Hospital de la Santa Creu, un arxiu que comparteix amb la Fundació Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Els documents fundacionals, les butlles, les sèries documentals que els hi semblaven més importants, després totes les històries clíniques a partir del segle XIX, tot això s'ho varen emportar. I el que varen deixar va ser molt important, dels llibres d'entrades de malalts, llibres de dides, llibres de comptabilitat, diverses sèries documentals, que ells potser se'n van quedar algun llibre de mostra, però el gruix d'aquestes sèries ho varen vendre a la Diputació, que ho va dipositar després a la Biblioteca de Catalunya, que no era aquí la biblioteca, era aleshores al Palau, el que ara és el Palau de la Generalitat, i que anys més tard, curiosament, aquest fons documental va tornar al seu edifici d'origen, que era l'antic hospital. L'arxiu històric del Teatre de la Santa Creu, el que després seria el teatre principal, també és a l'Hospital de Sant Pau. Tots aquests fons estan catalogats conjuntament i es poden consultar a través d'internet. Parlem ara de què conté la part de l'arxiu de l'antic hospital que es conserva a la Biblioteca de Catalunya. El que són els llibres d'entrades de malalts estan tots digitalitzats. Són 160 i pico llibres que van des del més antic, que és de 1457, al segle XVIII. Aquesta és la sèrie principal, perquè l'entrada d'un malalt a l'hospital significava que s'havia de registrar el seu nom, la seva procedència, el nom dels seus pares, de vegades la malaltia que tenia i, sobretot, també la roba que portava, si portava alguna cosa de valor, diners o alguna joia o coses d'aquestes, perquè l'hospital ho guardava i ho restituïa al malalt si es curava, o bé s'ho quedava a l'hospital, perquè per un privilegi que tenia l'hospital, els malalts que morien sense hereus a l'hospital es podia quedar amb els seus béns. Per això els importava molt a l'hospital que declaressin els béns que tenien en el moment de l'ingrés. Aquests llibres d'entrada de malalts que ens comentava les Reis Fontanals i que representen el gruix principal de la documentació que conservem a la biblioteca ens donen molta informació del tipus de persones que entraven a l'hospital i també de les diferents èpoques. Aquests llibres són una font de coneixement de la vida quotidiana de Barcelona molt important, perquè, per exemple, bueno, és evident que els que venien a l'hospital eren persones, diguem, desarrelades, persones que estaven de pas, perquè en aquell temps el malalt
el cuidaven a casa seva, a la família. Els metges anaven a les cases. El que anava a l'hospital és perquè no tenia ningú. I això eren normalment persones que estaven de pas o persones molt marginades. Era un hospital de pobres. I aquí, pues, sent Barcelona un port marítim, pues, hi havia molts mariners, tot el que era la immigració doncs, passava per la ciutat, camperols que sortien, cavalers, no?, que es buscaven la vida i es trobaven a Barcelona sense el coixí familiar i es posaven malalts, venien a parar a l'hospital. Com sentíem, l'Hospital de la Santa Creu era un hospital de pobres i desvalguts. Els malalts que ingressaven eren majoritàriament homes. Els vells, persones incapacitades, tot això tenia acollida a l'hospital. Bojos, era un hospital també per demens, orats, com es deia en el seu temps, i moltíssims infants abandonats. Fa un moment sentíem quins tipus de malalts acollia l'Hospital de la Santa Creu. La funció de l'hospital va quedar clara ja des dels inicis i així ho recullen els seus estatuts. Les ordinacions de l'hospital, que es varen redactar les primeres en 1417, poc temps després de posar-se en marxa l'hospital, ja ho diuen, és un hospital que recollirà a malalts, ferits, bojos, infants abandonats i totes les persones miserables de qualsevol nació i condició. Això vol dir que era un centre assistencial, bàsicament, en els seus inicis. L'hospital, doncs, com a centre assistencial. Però això què representava exactament? De quina manera s'acollia i s'atenia aquests malalts? No es buscava curar la persona, sinó recollir-la, assistir-la. El primer que es feia amb el malalt era rentar-lo, posar-lo en un llit net i donar-li una tassa de brou. I jo crec que amb això un pobre mariner que venia de les galeres ja es trobava molt millor i, de fet, la taxa de curació era molt alta. Només moria un 25% dels malalts d'aquest hospital. La Reis Fontanals ens dona més detalls d'aquesta atenció al malalt, tal i com queda estipulat ja des dels inicis de l'hospital. Les ordinacions és un document molt important perquè t'explica com funcionava l'hospital. El malalt havia de ser atès, diu, graciosament, amb amabilitat, de bones maneres. Se l'havia d'interrogar sobre la seva filiació, el seu ofici, s'havia de descriure exactament quina roba portava. Havia de rebre assistència espiritual, això estem... L'hospital es crea, es funda l'any 1401, això vol dir que és una època en què l'espiritualitat era present en pràcticament tot, no? L'hospital havia d'ajudar a morir bé a les persones, també. Hi havia, doncs, uns capellans, el rector, el prior, que eren els que se'n feien càrrec de l'assistència espiritual dels malalts. Les visites mèdiques, els metges havien de visitar els malalts dos cops al dia, marcar la dieta que havien de prendre cada malalt. Això era la teoria. Fa una estona, la Reis ens parlava del gran nombre d'infants abandonats que arribaven a l'Hospital de la Santa Creu. D'això en tenim constància a través de la documentació conservada. El tema dels infants abandonats és un tema molt, molt emotiu, no? Perquè aquelles criatures que abandonaven a l'hospital moltes vegades portaven una nota que deia, pues, que aquell nen ja era batejat, que es deia... Perquè si no, l'hospital el primer que feia era batejar la criatura, que es deia Bernat, i quasi sempre posaven alguna referència que el vindrien a buscar, que el cuidessin bé, que ja pagarien el que fos, però que no el podien cuidar, i deixaven alguna senyal identificativa,
què s'han guardat totes aquestes coses. Un collaret, una polsareta, una fava, una pedreta, tot això l'hospital ho van guardant i s'ha conservat. Ho tenen a l'Hospital de Sant Pau, a l'arxiu de l'Hospital de Sant Pau. Aquí tenim alguns llibres d'infants abandonats, però aquests que guarden els objectes i tal, ho tenen a Sant Pau. Malauradament, molts d'aquests infants abandonats morien, però també n'hi havia que sobrevivien i aconseguien tenir una vida prou digna. El 75% d'aquestes criatures moria, perquè o ja venien en males condicions, i bueno, era una època d'altíssima mortalitat infantil. Però els que se salvaven, quan tenien 7, 8 anys, els col·locaven, l'hospital els col·locava d'aprenents, els nois, de criades, les noies, algunes persones adoptaven alguna criatura d'aquestes, i després l'hospital feia com un seguiment. De manera que guardem, es conserven els llibres en els que al costat de Margarida va anar a casa de fulanet, que es varen comprometre a vestir-la, cuidar-la i donar-li una certa quantitat de dot quan faci 22 anys, no? I això s'estipulava notarialment, Després l'hospital enviava una persona al cap d'un temps a veure com estava aquella nena i feien anotacions en els llibres. És viva o és morta? És molt bona noia, la tenen com si fos una filla. Hi ha unes anotacions que veus que l'hospital se'n preocupava d'aquestes criatures i feia doncs, un control de que estiguessin ben ateses. Aquests nens que sobrevivien no se'ls marcava com a abandonats, sinó que s'intentava que duguessin una vida el més normal possible. Fixa-t'hi que aquí, en català, el cognom expòsit no existeix. Aquí a Catalunya mai es va marcar el nen abandonat amb un cognom, com si a Castella o inclús a Itàlia. Aquí no, aquí eren fills de l'hospital i se'ls hi posaven noms corrents perquè aquest nen es pogués després adaptar a la societat i pogués fer una vida relativament normal. De fet, hi havia algun gremi que donaven facilitats als nois que es casaven amb una noia expòsita o una noia abandonada de l'hospital. Hem parlat dels nens i nenes abandonats, però com eren les dides que en tenien cura? Hi havia unes dides en plantilla a l'hospital, perquè, clar, el nen abandonat havia d'alimentar-se ja. N'hi havia unes quantes. Però el gruix de les dides eren pageses que feien un sobresou alimentant al mateix temps que els seus propis fills un nen de l'hospital. Cada 3 mesos havien de venir amb la criatura per ensenyar-la a l'hospital, que veiés que era viva i ben alimentada, i l'hospital els hi pagava un sou. Aquesta informació la podem trobar als diversos llibres de dides que s'han conservat i que forma part de la documentació de l'antic hospital que es conserva a la biblioteca. Amb la historiadora i arxivera Reis Fontanals estem descobrint no només la documentació relacionada amb l'antic hospital de la Santa Creu, que es conserva a la Biblioteca de Catalunya, sinó també, de passada, estem coneixent com era i com s'organitzava aquesta institució. Era una institució enormement complexa, que tenia un pressupost semblant al d'una ciutat mitjana de Catalunya en aquell moment. Aquí cada dia menjaven prop de 2.000 persones. Això volia dir que hi havia una quantitat de treballadors, oficials, relacionats amb els diferents aspectes, el de la medicina, perquè hi havia des dels metges, cirurgians, barbers, infermers, ajudants, etc., que tenien els malalts, fins després tota una munió de persones, que era el fuster, el ferrer, l'hortalà, hem trobat el que esmolava les llancetes de sagnar als malalts. Vull dir, hi havia una gran quantitat, l'apotecari, molts dels quals havien de viure, havien de residir a l'hospital. Això era, sempre s'ha dit, era com una petita ciutat dins la ciutat de Barcelona. Hem parlat dels llibres d'ingressos de malalts, dels llibres de dides, però també es conserven altres llibres. I els llibres de comptabilitat
t'expliquen les despeses diferents en carbó, en les obres que es feien constantment a l'hospital, reparacions, manteniment, i en l'alimentació, en la roba, etc. A través de la documentació històrica podem saber quins ingressos rebia l'hospital d'almoines o testaments. A part d'això, hi ha llibres, per exemple, d'almoines, de tot el que era les caritats que rebia l'hospital. Això també generava un gran moviment de persones, perquè està comprovat que quasi tots els catalans que feien testament, una gran part de persones quan feien testament, deixaven un petit llegat a l'hospital. I l'hospital se n'havia d'encarregar de cobrar aquests llegats i de vegades d'entrar en plets amb algunes persones que no volien pagar aquestes donacions que es feien en els testaments. A part d'això, l'hospital tenia un exèrcit d'almoiners, veciners, que es deien, veraders també, que eren persones que anaven per tot Catalunya demanant almoines per l'hospital i que tenien uns certs privilegis i que després havien de passar comptes dels diners que recaptaven. Tots aquests ingressos eren els que feien que l'hospital pogués continuar endavant i els que ajudaven a poder-lo mantenir. Perquè l'hospital es mantenia bàsicament per la caritat. Era una institució molt arrelada a la ciutat i a Catalunya que la gent l'estimava. De fet, quan hi va haver l'incendi del segle XVII, es va cremar tot un ala de l'hospital, en un any estava... Va ser una mica com el Liceu, eh? En un any estava refet l'hospital per les donacions de la gent. Evidentment hi havia nobles i la Casa Reial afavoria l'hospital, però molts ciutadans anònims que deixaven una petita quantitat o que contribuïen al manteniment de l'hospital. A més d'aquests donatius, també hi havia moltes persones voluntàries que ajudaven en les tasques diàries de l'hospital. Les confraries de voluntaris que venien aquí a rentar els cabells, a tallar les ungles, a donar menjars, a netejar els malalts, que hi havia d'homes i de dones que ajudaven moltíssim a la plantilla d'infermers que hi havia. Durant els segles XVI i XVII, Catalunya va patir moltes guerres i l'Hospital de la Santa Creu, que havia anat creixent, es va convertir en un hospital militar. La Reis Fontanals ens parla de la utilitat d'aquesta documentació històrica conservada. Les descripcions de les vestimentes ha servit perquè un historiador hagi pogut refer els uniformes militars de les diferents batallons i tipus de soldats que hi havia en aquells moments a Catalunya. Vull dir que és una documentació que pot servir per estudis molt diversos. La immigració francesa en el segle XVI i XVII, els llibres de l'hospital van ser molt importants per a aquesta investigació. La dieta, l'alimentació, perquè tenim els llibres del comprador, podem saber quins productes es compraven, què es menjava, quin peix, quina carn, quina pasta, etc. Per la història de l'alimentació també és útil. Una documentació diversa que no sempre és fàcil de desxifrar. És una documentació difícil de llegir per la lletra, perquè està escrita en català majoritàriament, però un català que no és Fabrià, evidentment. Vull dir que cada un escrivia com sabia i com podia. I de vegades són difícils d'interpretar aquesta escriptura, no?, antiga. A part de tota aquesta documentació relacionada directament amb l'hospital, hi ha també tota una sèrie de fons documentals que formen part igualment de l'arxiu històric d'aquesta institució. Clar, l'hospital era una institució de les més importants de la ciutat. Qualsevol edicte, qualsevol... enviaven una còpia a l'hospital, i l'hospital ho guardava tot. I aleshores hi ha molta documentació impresa que també forma part de l'arxiu de l'hospital. És un arxiu que té més de 100 metres lineals, ja saps que els arxivers medim per metres lineals, de documentació, en els que hi ha, bueno,
des d'això, 5.000 pergamins, lligalls, documentació solta i moltes coses que no tenen res a veure amb l'activitat hospitalària, però que sí que ens il·lustren molt, documenten la vida de Barcelona i de Catalunya, sobretot en època moderna, 16, 17 i 18. Fins aquí l'episodi número 12 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Si vols ampliar el que ens ha explicat a les Reis Fontanals, val la pena que facis un cop d'ull als enllaços que t'hem deixat a l'apartat del podcast del web de la Biblioteca. L'adreça és bnc.cat/podcast. I si vols contactar amb nosaltres, ho pots fer a l'adreça de correu electrònic podcast@bnc.cat. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins al pròxim podcast.